De desenes de quilos de taronges ha acabat aquesta primera gran mobilització conjunta de les principals organitzacions agràries de la Comunitat Valenciana ací al port de Castelló. I ho han fet ací davant d'aquestes instal·lacions perquè volen denunciar la falta de controls fitosanitaris als productes que venen de països tercers a la Unió Europea i sobretot els que entren pel port de Rotterdam. També denuncien que en aquest port les bonificacions a la fruita i verdura que ve d'estos països és del 40%. Per això s'ha reunit durant breus minuts el president de l'autoritat portuària de la ciutat, Rubén Ibáñez, i els ha adquirit el compromís de que en el proper Consell d'Administració de l'autoritat portuària revisaran aquestes bonificacions. La protesta, com dèiem, s'ha acabat sense incidents. Hi havia un fort control policial a l'accés del port de Castelló, però asseguren que les mobilitzacions continuaran. Si yo tengo las mayores exigencias del mundo para producir y para garantizar una alimentación de calidad máxima, no puede ser que los de fuera no tengan ninguna obligación, que utilicen todo lo que yo tengo prohibido y que vengan al mercado como si fueran miembros de la Unión Europea. I hem enviat cartes també a l'autoritat portuària de Ports d'Espanya per a que revisen totes aquestes bonificacions de taxes portuàries en aquells productes agroalimentaris que nosaltres no som deficitaris produint. No podem ficar-li l'alfombra roja a aquells productes que tú no eres deficitario produint. Están poniendo en riesgo la capacidad de la Unión Europea de producir alimentos. Están poniendo en riesgo la soberanía alimentaria de Europa.